Fa 3 anys el govern de la Generalitat va fer una enquesta a 10.000 dones i el 79% van afirmar que havien patit algun tipus de violència masclista durant la seva vida. El 79%. D'una manera o altra, si ets dona, gairebé tens la certesa que hauràs de passar per una situació d'aquest tipus. La violència de gènere existeix i provoca ferides. Té múltiples formes i a vegades és visible, però d'altres vegades és subtil i profunda i deixa les víctimes atemorides, estigmatitzades i en una situació d'absoluta vulnerabilitat. Mutu Terrassa s'ha acollit a un programa cofinançat pels fons europeus del Servei d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya per ajudar aquestes dones en situació de vulnerabilitat i les ajudem a un dels aspectes més essencials, com és trobar feina. D'aquesta manera poden ser autosuficients, recuperar la seva autonomia, independència i refer la seva vida. Avui us explicarem com ho fem amb una educadora social i amb una dona que està en aquest programa i que n'està comprovant els beneficis. Jo soc en Marc Redorta i comencem un dijous de mútua especialment important. Arrenquem. Laura Dame, benvinguda i gràcies per ser avui als dijous de mútua. Hola, bona tarda. Ets educadora social especialitzada en violència de gènere de la Direcció Corporativa de Recursos Humans de Mutu Terrassa. Tu que treballes en aquest àmbit, quina percepció tens de la violència de gènere? Bueno, jo, responent a aquesta pregunta, et diria que la meva percepció és que la violència de gènere cal saber identificar-la, això abans de res, i penso que a la societat encara hi ha moltíssima feina per fer, cal conscienciar i sensibilitzar molt més del que s'està fent. A mi, la meva percepció, per l'experiència que tinc, també com treballant diàriament amb aquestes dones, és que moltes vegades costa sortir d'una relació a la que s'està patint violència perquè no se sap identificar què és la violència. A vegades donem per fet que la violència física o una agressió sexual és violència, però què passa amb la violència psicològica, amb la violència econòmica, amb tot allò que potser és més invisible i que també està allà i fa molt mal. T'hem convidat per parlar específicament d'un programa anomenat Treball i Formació, és SAL, Línia Dona. En què consisteix aquest programa? Aquest programa, com bé has comentat a l'inici, està cofinançat pel Fons Europeu i pel SOC i consisteix en donar l'oportunitat a dones que estan en situació de vulnerabilitat en accedir al mercat laboral. Aquí el que fan és estar treballant mentre s'estan formant i a la vegada en un procés de recuperació i empoderament. És una pregunta una mica òbvia, però per què és tan important aquesta part laboral? És tan important perquè al final són dones que jo les veig arribar al programa realment en un estat emocional que impacta. Són dones que són capaces de moltes coses i elles no ho saben. I arriben al programa amb l'autoestima molt baixa, no saben definir-se. Al final és com que el seu autoconcepte queda totalment destruït. I és un programa que dona l'oportunitat de que puguin, primer de tot, posar-se una alarma, puguin aixecar-se del llit i sortir de casa. Que això ja està fent que aquesta dona vegi que pot refer la seva vida. I a més tenir autonomia, independència financera, de manera que no depenen absolutament de ningú i poden prendre les seves pròpies decisions, no? Que això també és molt important. Exacte. Al final aquest és un tema de la violència que sol ser també molt invisible, que és el tema de la dependència econòmica. En una situació de violència moltes vegades elles no porten res dels ingressos i quan surten d'aquesta situació queden sense res. Això és com una oportunitat per poder donar-los aquesta autonomia. Es converteixen, utilitzaré una paraula lletja, però es converteixen pràcticament en esclaves, no? O sigui, han de fer el que diuen, no? Exacte. No tenen capacitat de maniobra. Com funciona el programa? Un cop arriba una dona en aquestes circumstàncies, a partir de llavors què passa? El programa funciona, per posar-te una miqueta en context i així explicat fàcil, en 3 fases. Està la fase de contractació, que és un contracte a jornada completa que dura 12 mesos. Després està la fase de formació. Perdona, que t'interrompeixo. Aquest contracte en quines empreses, o sigui, com s'articula? Elles es fa una mena com d'entrevista, es busca una empresa, diríem que estan acollits en el mateix programa. Com funciona això? Sí, això funciona. Mutua fa un procés de selecció i com ens arriben els currículums? Els currículums ens arriben perquè nosaltres tenim com una xarxa de contactes de diferents serveis i diferents entitats que estan especialitzats en violència de gènere. Llavors nosaltres contactem, passem les ofertes de feina i ells ens comuniquen quines són les persones interessades. Però no és per treballar a Mutu Terrassa, o sí?
És per treballar a Mútua En Terrassa. aquest cas és per treballar a Fundació Assistencial, sí. Perfecte. Mhm. Em deies de les 3 fases, que t'he interromput. Sí. La primera era aquesta, la segona... La contractació, que és el que he esmentat, després està el procés de formació, que és com que mentre elles estan treballant dins de la seva jornada laboral, entra una formació com, per exemple, en competències transversals que són necessàries i que a elles els ajuda també adaptades en aquest col·lectiu. En quin sentit? Et dono l'exemple de la gestió emocional, per exemple. A part d'això està la tercera fase, que és l'acompanyament, que aquí és on entro més jo. L'acompanyament el puc definir com en 2 parts. Està l'acompanyament individual, que és el que faig jo directament amb la treballadora, és un cop al mes i es fa un seguiment de com està en el centre de treball, es treballen totes aquestes necessitats que puguin estar sorgint en el dia a dia i paral·lelament també es fa com un treball més emocional, més de l'autoconeixement i el propi benestar. I després està l'acompanyament grupal, que a mi aquesta personalment és la part que més m'agrada del programa, que és on totes les treballadores del programa es reuneixen, anem a fer com una dinàmica grupal i aquí és on entre elles creen molta cohesió i molta pinya i amb la mirada ja s'estan entenent i és molt màgic aquest moment. Quantes dones estan treballant simultàniament, més o menys, a Mútua Terrassa en aquest programa? Ara mateix 11 treballadores. I qui s'hi pot acollir? Entenc que hi ha d'haver unes condicions per acollir-s'hi, que és que hagis estat víctima de violència domèstica, violència masclista, però com funciona l'ingrés en aquest programa? Funciona, com he comentat, al final és una subvenció que nosaltres estem fent aquesta convocatòria, ens arriben, us donem 11 vacants, llavors nosaltres a partir d'aquí contactem a les diferents entitats especialitzades en violència de gènere i ens passen totes les persones que estiguin interessades. Però des del punt de vista de la persona que vol accedir en aquest programa, ha de ser algú, doncs, no ho sé, que la seva agressor hagi hagut d'estar condemnat, o sigui, hi ha algun tipus de requisit, diríem, per acollir-s'hi? Com, saps? No, al final, víctima de violència masclista, cada història és tan diferent que al final quan ja són víctimes de violència aquest programa ja poden entrar. A més que existeix una acreditació com a víctima de violència, que això la poden donar als serveis socials, al CIAT, al CIE, on han estat ateses per diferents serveis, ja sigui tema psicològic, tema jurídic, qualsevol d'aquestes acreditacions ja és vàlida. Si no et fa res, deixa'm subratllar aquest punt. Totes les dones que estigueu veient això i que no sabeu si esteu patint o no violència masclista, aneu en algun centre i expliqueu. I us diran si l'esteu patint o no l'esteu patint i, per tant, si hi ha sortida o no hi ha sortida, que us explicarem una mica més detalls i jo crec que aquest és el primer pas important, no? Per això, perquè siguin conscients de la seva realitat i puguin sortir-ne i tenir una de millor. Exacte. Molt bé. Avui també comptem amb una persona que està participant en aquest programa concret. Ens ha demanat protegir la seva identitat i per això no la veureu en pantalla. Sentireu la seva veu, però també és veritat que l'hem distorsionada i l'anomenarem per un nom que tampoc és l'autèntic. Li direm Eva. Per tant, moltes gràcies, Eva, per accedir a venir aquest dijous de Mútua i compartir amb nosaltres el teu testimoni. Bona tarda, Marc, i moltes gràcies per donar-me veu en nom de totes les dones com jo que patim o hem patit violència masclista. Gràcies a tu. Explica'ns, però, una mica la teva història fins a just arribar a aquest programa. Què et va pensar? Quin era el context en el que tu arribes aquí? Doncs la meva història és bastant llarga. Vaig començar la relació amb el meu agressor amb 16 anys i doncs, ha passat més de 30 anys i encara doncs, estic sent maltractada. Fa més de 15 anys que em vaig divorciar, però amb el divorci no es va acabar el maltractament. Va continuar doncs, després mitjançant el meu fill, li feia servir com a eina per fer-li mal a ell i a mi. I finalment vam poder demostrar, perquè això també al ser violència psicològica doncs era més difícil de poder demostrar, però finalment ho vam denunciar i ho hem pogut demostrar i actualment doncs, tinc una ordre de protecció fins al 2028, no pot apropar-se a mi. I entrant al programa doncs, jo era atesa al CIAT, a Casa Galèria,
i em van parlar d'aquest programa, vaig fer les proves d'accés, vaig passar la selecció i aquí estic treballant a Mútua. En la primera vegada que et parlen d'aquest programa, què penses? Quina impressió tens? Penses que no saps si t'ajudarà? Ets escèptic, ets optimista? Com ho veus? Home, primerament, clar, jo era directora d'un departament d'una empresa internacional, portava a càrrec 50 persones. I, clar, al quedar-me a l'atur, tornar a començar el primer esglaó de la cadena, que és ser una auxiliar administrativa, era com baixar molt, o sigui, tornar a començar, perquè la primera feina que jo vaig tenir era això, amb 18 anys d'auxiliar administrativa. Però, clar, no tenia feina, necessitava un sou i començar. I la veritat que al final vaig accedir a fer les proves i t'he de dir que quan Laura em va trucar dient-me que estava dintre, és que no li vaig poder ni contestar que sí, em vaig posar a plorar d'emoció, perquè és la feina que més emoció m'ha fet entrar-hi. És realment colpidor veure com has de reconstruir de zero, no? Aquesta sensació de no és que hagis passat una mala època, és que t'obliguen a tornar a començar, no? Anar a la casella de sortida en moltes coses, pràcticament. Sí. I a més, no arribar net a anar a la casella de sortida, amb una motxilla darrere... Sí, això és comú en totes les dones i les companyes del programa, que totes tenim aquest comú, aquesta motxilla, que hem de dissimular el pes que portem a sobre. El dia a dia és una lluita constant de que no es noti el pes que portem a sobre. Què fan les persones que s'acullen al programa en el seu dia a dia? Evidentment estàs treballant, però també ens deia la Laura que hi havia altres fases en les que també hi havia un acompanyament, tipus d'assistència, no? Com funciona? Com és un dia en aquest programa? Bueno, nosaltres fem tutories mensuals, grupals, i després també fem tutories individuals. I el grup, l'energia del grup, el recolzament d'unes amb altres és molt potent. Fem moltes activitats amb Laura, com molts jocs, moltes maneres d'expressar-nos, a vegades simplement ballar, encara que no ballis bé, movent els braços, entre totes ens fa riure o entre nosaltres ens fem com gestos jo faig un gest que, per exemple, que són unes orelletes de gossos, perquè a mi m'agraden molt els animals, i una altra companya és molt carinyosa i fa un gest com d'abraçada. Són gestos que entre nosaltres és com t'estic veient, com a la pel·li d'Avatar, te veo, no? Doncs això ens calma molt. Inclús, com moltes persones no ens acaben de creure o no ens entenen, nosaltres sí que ens entenem a nosaltres mateixes, perquè nosaltres mateixes ho hem viscut, això. Entenc que també teniu una necessitat molt gran d'expressar amb llibertat el que esteu sentint i... Sense ser jutjades, exactament. Sense ser jutjades. No sé si ho escriviu fins i tot, també. Sí, fem una dinàmica també d'escriure. És una cosa que jo de joveneta m'agradava molt escriure i, clar, aquesta persona em va anul·lar tantíssim que jo vaig deixar d'escriure, parlo 2 idiomes, pràcticament vaig oblidar d'aquests 2 idiomes estrangers que jo parlo perquè estava tan malmesa psicològicament que me'n vaig anul·lar a mi mateixa. I fem escrits i de més, he fet totes les companyes han fet un relat cadascuna i, ostres, és com adonar-me que, ei, torno a ser jo. Aquella que estava aquí petitoneta, amagada i amb molta por, mica en mica està tornant a sortir, està despertant. Quant temps fa que estàs en el programa? Doncs des de febrer. Des del mes de febrer. Sí. I si ara mires endarrere, aquests anys més o menys que portes, en què creus que t'ha ajudat? Quins beneficis t'està portant? Brutal, perquè jo vaig arribar fatal, amb una depressió enorme. Compte que jo tinc trastorn per estrès posttraumàtic i és això, sortir al carrer
qualsevol soroll fort, un crit, un cop, a mi em trasbalsa moltíssim. I jo estava molt malament. I entrar aquí ha estat revolucionari, és començar doncs, com he dit abans, a despertar-nos de nou, o sigui, una nova jo. I sobretot, bueno, doncs jo vinc d'un món professional molt internacional, ser com estricta, molt metòdica i tot això, i ara aquesta vessant social d'estar atenció al pacient, de tenir molta paciència, està despertant una vessant social en mi que jo no creia que la tenia, perquè a més aquest senyor, el meu exmarit, només feia de dir-me que jo no valia per res, que jo era estúpida, que estava boja, que era tonta, que no tractava bé a la gent, i jo m'ho creia. Sí, fins que t'ho vas creure. Sí. I això doncs s'està despertant en mi i dir, ostres, jo valc molt més que tot això. No, i ho estàs demostrant aquí, que segur que estàs ajudant a altres dones que estan en situacions similars. Gràcies. Laura, deies que aquest programa dura 12 mesos. Correcte. Després què passa? Després què passa? Bona pregunta. Hi ha oportunitats de que es puguin quedar treballant amb nosaltres i una possible continuïtat. El tema està que és difícil perquè ja sabem que en el sector sanitari les vacants a vegades és un tema complex. Llavors, per molt que siguin molt vàlides i que jo per mi les deixaria totes, depèn del moment, quan acaba el programa, si hi ha vacants, si no. Però si ha funcionat bé, sempre intentem tenir-les present per a substitucions o possibles. Jo em poso un nom de Manen, que sóc experta en aquestes coses, però havent estat responsable d'un departament amb 50 persones, munteu un projecte vosaltres. Que segur que tens la força. Munteu el vostre projecte, ajudeu a la gent i segur que us anirà molt bé. Segur que us anirà molt bé. No sé com, però és que de la manera que parles i de la manera que, amb l'experiència que tens, això doncs crec que és una possibilitat que hauries de valorar. I segur que t'ajudaran. Sí. Escolta, deies que el programa de treball i formació ESAL no és exclusiu de Moto Terrassa. Hi ha moltes entitats, no? És a dir, afortunadament. Sí. Afortunadament això funciona en tot el territori de Catalunya. Al final, si ets una entitat sense ànim de lucre, pots presentar-te en aquest programa. Empreses privades poden acollir-s'hi? Entitats sense ànim de lucre. Entitats sense ànim de lucre. Sí. Per tant, si hi ha alguna persona que està treballant o és directiva o responsable d'una entitat sense ànim de lucre que volgués formar part d'aquest projecte, el que hauria de fer és posar-se en contacte amb el SOC, entenc? Correcte. I que voldria acollir-se en aquest programa, no? Sí. Molt bé. Eva, què li diries a una dona que estigui bé en aquest programa i que se senti identificada amb el que tu ens has estat explicant? Bueno, primer és reconèixer que té un problema, que necessita ajut. Un sistema, una senyal d'alarma és la por en si mateixa. Si tens por cada cop que entra per la porta, com vindrà avui, de quin humor estarà, o qualsevol cosa que et menysprei, n'hi ha moltes banderes vermelles que a vegades doncs, no les volem veure o les normalitzem. Primer és això, reconèixer que tens un problema i demanar ajuda. A mi el que més em va costar era quan a Casa Galèria em vaig entrar dintre del circuit de Casa Galèria i el sistema Biogen, és reconèixer que jo soc una dona maltractada. I això, doncs clar, per al nivell d'estudis que tinc i tot... Perquè a mi no, a vegades penses que... Una família desestructurada, de ser un sí, o antigament, les dones de l'Espanya de la postguerra i tot això, doncs tens aquest clitxé. I no, és que podem ser qualsevol. I aleshores demana ajuda, com heu dit al principi, doncs vés a una associació o alguna entitat de l'Ajuntament o de qualsevol lloc i parla-hi. I després et diran, doncs mira, això sí o això no, però vés-hi. Perquè a vegades, primer que et diuen, no, és que tens la pell molt fina, és que ets molt sensible. I no, és que t'estan matxacant, en molts sentits. I què li diries tu, Laura? Suposo que subscrius tot el que ha dit l'Eva, però què més pots afegir?
prèviament a afegir què li diria a una dona, volia agrair a l'Eva per totes les paraules i tot el que acabes de fer. Expressar tot això, la teva història i compartir-la, està donant veu a la teva resiliència i t'ho vull agrair. He estat amb tu en les tutories, en els acompanyaments grupals i he pogut tenir la sort d'haver vist la teva evolució. Portes pocs mesos i ha sigut brutal, realment. Sí. És brutal. I què li diria a totes les dones? Que si a alguna dona li està ressonant tot el que estem parlant, que busqui ajuda, que en aquests moments està tot ple de foscor i és molt difícil sortir d'una relació de violència. Per això destaco tant que hem de conscienciar a la societat de què és la violència, que no només és una bufetada o una empenta, hi ha molt més. Així que un cop que t'estiguis sentint que hi ha alguna cosa que no funciona, busca ajuda, perquè hi ha molts professionals especialitzats en això, com és el CIAT, Casa Galèria, el CIE o serveis socials on et poden ajudar. I sobretot, acabo amb aquesta frase, que la teva trajectòria de vida o tot el que t'ha pogut passar com a víctima de violència no defineixi les teves capacitats i el que pot ser en un futur. Això que estigues és molt important, però també és molt complicat i molt difícil. És el tema de la motxilla que comentàvem abans amb l'Eva, perquè no te'n pots oblidar, no pots esborrar i t'han destruït tant que has de tornar a començar absolutament de zero. Laura, moltes gràcies per explicar-nos amb tant detall en què consisteix aquest programa, Treball i Formació ESAL, i com funciona. Enhorabona també per la feina que fas tu i totes les companyes i persones de l'equip de recursos humans de Mútua de Terrassa. Crec que això diu molt també d'aquesta organització, d'aquí on estem. No només curem a la gent quan passa per la porta i ens posen en un quiròfan o en un llit o en una consulta, sinó que també l'ajudem en problemes que són gravíssims i que fem tot el que podem per estar amb elles. I un convidat encara més especial per l'Eva, moltíssimes gràcies per compartir el teu testimoni. Ets valenta. Ets valenta d'explicar-ho i ets valenta de tirar endavant i te'n sortiràs segur. Estic segur que avui has ajudat a més altres dones que estan patint situacions similars a prendre bones decisions. Jo us he de dir que avui acabarem el programa una mica diferent de com ho fem habitualment. No t'he deixat acomiadar, gràcies. Si vols dir alguna cosa més. Gràcies a vosaltres, Marc, moltes gràcies a tu i sobretot a Mútua per aquesta oportunitat que em donem. Molt bé. Avui acabarem una mica diferent al programa. Sí que recordem aquestes idees principals. La primera és que no esteu soles, que hi ha sortides al final d'aquest carreró fosc, que és la violència masclista, que una d'elles és el programa Treball i Formació ESAL. Us ajudarà a ser independents econòmicament i a començar a refer la vostra vida. Demaneu informació a qualsevol entitat adherida o a la mateixa Mútua Terrassa per acollir-vos-hi i quan hàgiu aconseguit recuperar mínimament la vostra normalitat intenteu compartir l'experiència per ajudar altres dones igual que ha fet l'Eva. Per tant, gràcies a totes les persones que ens heu seguit a través de les xarxes socials de Mútua Terrassa i l'Espai Salut del diari digital Mont Terrassa i dir-vos que ara el que veureu a continuació és el text que en un moment de l'entrevista l'Eva ens ha comentat que havia escrit. L'hem preparat perquè el pugueu seguir i el pugueu llegir i interioritzar. No anava a dir comprendre, el que vull és que l'interioritzeu i que entengueu el patiment i d'on surt aquest text. Per tant, moltes gràcies i nosaltres ens retrobem amb un nou dijous de Mútua el proper mes d'octubre. Fins aleshores, molta salut a tots i a totes. La lleona dormida. Hi havia una vegada una dona que des de petita li agradava l'astronomia, els planetes i els astres. Sempre ha tingut animals i els ha considerat la seva família. Li encanta la natura, passejar pel bosc i endinsar-se en aigües gelades. La seva filosofia és espiritual. Diu que venim amb un cos prestat i que tothom som ànimes vivint una experiència terrenal. Un dia, alguna cosa va canviar. Van acallar la seva veu. Tenien enveja de la seva intel·ligència. Li van fer creure que no en sabia res. Que ella estava boja. Ella es mirava al mirall i no reia. Però ella tenia una força que tenia forma de nen petit i dos gossos. L'amor per ells la mantenia en peu. Eren el seu motiu per seguir endavant.
fins que un dia va decidir trencar amb qui li feia mal. Va demanar ajuda i li van treure l'embenatge dels ulls. Va descobrir que dintre seu hi havia una lleona adormida que ara despertava. I ara aquesta dona camina amb por, però amb la mirada al front agafa les regnes de la seva vida, encara que el camí sigui ple d'esvorancs.